El delegat del govern a les Terres de l'Ebre, Joan Castor Conell, ha valorat positivament les obres del corredor del Mediterrani i del funcionament del pla alternatiu per a la comunicació ferroviària. Conell ha qualificat l'avant com el tren de l'Ebre. Davant les queixes del preu dels bitllets, Conell ha recordat que l'avant és un tren d'alta velocitat, però que en tot cas s'està treballant per millorar les bonificacions, així com un possible ajust de l'horari, fins i tot més trens. Entenem que l'avant és el nostre tren i l'hem d'utilitzar i l'hem de fer funcionar. Tindre en compte, sobretot, que jo també ho he après aquests dies, el tema de les bonificacions, que si traiem l'abonament i ho fem bé, hi ha una... hem de partir de la base de que l'alta velocitat és car, però hi ha un abonament que el baixa bastant. Que encara s'ha de millorar? Pues segurament que sí, en això estem treballant i segurament que es farà. I el tema d'incrementar lo de l'avant també ho estem proposant. El que sí que queda descartat fins després de les obres és l'aturada de l'Euromet. El compromís està en continuar treballant i que aquests Euromets puguen parar després de les obres. Ara, segons ens diuen des de Renfe i Adif, és molt complicat. No hi ha suficient infraestructura per a fer això, però el compromís de continuar treballant i intentar que després de les obres fetes poguéssim aconseguir la parada dels Euromets necessaris per a millorar les comunicacions a Terres de l'Ebre. Pel que fa al servei d'autobusos, Conell afirma que el nombre en servei és el correcte, tot i que també en aquest cas caldrà ajustar alguns horaris. El problema no està en quantitat d'autobusos, sinó que en ajustar horaris i que tot vagi bé. I és el que s'està fent i us he de dir que el grau una mica de satisfacció o de compliment és raonable, és acceptable, va bé, tot i que ja dic que alguna coseta s'hagi de millorar. Aquestes millores es posaran sobre la taula en una reunió bilateral Estat-Generalitat.